de CEDAT News. Hola, Jan. Ara que hi penso, sabies que els de 5è fan un taller de ràdio? Sí, nosaltres també ho vam fer l'any passat, però com ho fan els d'aquest any? Ara, els nostres reporters ens ampliaran la informació. Endavant, reporter! Hola, avui entrevistarem els alumnes de 5è de primària, a la Sara Gómez i a la Sara Arias. Us agrada fer ràdio? Sí, perquè és molt divertit. Com prepareu un programa de ràdio? Primer ho fem el guió i després ho gravem. Quines seccions feu? Música, notícies, esports, acudits, temps, publicitat i recomanacions. T'agrada la teva secció i per què? Sí, perquè puc explicar el temps que fa a Guissona. Us ha informat Adrià Castellà, Valentín Moldovan, per FEDAC News. Jan, mira el que em vaig comprar l'altre dia a la botiga de Halloween per secar. M'encanta aquest tres en ratlla. Vols una partida? Pot ser un altre dia, perquè ara els nostres reporters ens ampliaran la informació. Sé que tot el que vam vendre i recollir 371 euros amb 20 cèntims per enviar a SECA. Quina bona notícia! Informeu-nos, reporters! Doncs sí, tal com han dit els nostres companys, els alumnes de 5è i 6è van estar fent unes manualitats de Halloween a les hores d'Àrtic, que són una hora a la setmana, en la qual els alumnes han de fer unes manualitats que poden ser a mà o també amb tecnologia. I després de fer les manualitats, les van vendre per destinar els diners a l'ONG de SECAM. Ara anirem a fer unes preguntes a alguns nens i nenes de l'escola. Anyol, saps què és l'ONG de SECAM? La ONG de SECAM és un orfenat que està al Congo que ajuda a les persones, als nens i nenes, sense sostre. Et sents orgullós de participar en aquest projecte? Per què? Sí, perquè hem ajudat a molts nens i nenes. Quina és la manualitat que més t'ha agradat? La dels urus de Rampena. I tu, quina és la manualitat que és més t'agrada? El xupa-xup de l'aranya. I tu, quina és la manualitat que més t'agrada? Els tres anys. Quina manualitat que més t'ha agradat? Popatxo. I a tu? Sus. Us ha informat Valentina Mikhailenko i Anna Puigredon per FEDAC News. Jo vaig anar a celebrar la castanyada amb la meva família i em vaig equipar de panellets, castanyes i moniatos. Que bons! Però com s'ho van passar la resta de l'escola? Segur que els nostres reporters ens ampliaran la informació. Endavant, reporters! Aquest any la castanyada va ser molt divertida i va tenir molt èxit. Sí, sí, però què van fer-hi els alumnes? Perquè jo no hi era. S'ho van passar bé, eh? Què és el que te va agradar més de la castanyada? Per què? A mi el que em va agradar més van ser els balls, perquè eren molt originals i eren molt divertits. Quin va ser el ball que et va agradar més? El de primer. I tu? El de quart. Quin va ser el ball que et va agradar més? El de 6è. Quin et va semblar el millor moment? Quan vam menjar castanyes. Algun suggeriment per aquest any? No, em va semblar molt bé. Us he informat Ian Balaguer i Abril Márquez per FEDAC News. We'll be right back.
sala esportiva? No, no ho sé, però segur que els nostres reporters ho sabran. Endavant, reporters! Sí! Avui estem amb els alumnes de segon de primària que han participat a la jornada esportiva. De tot l'alumnat de segon de primària de tota la Segarra s'han reunit al poliesportiu de Guissona. Com heu treballat a l'hora de fer els grups? Les classes barrejades. Quines són les tres activitats que t'han agradat més? Són l'inflable, l'aranya peluda i ballar. Afegiries alguna activitat a fer? Sí, el pila-pila. T'agradaria participar el curs vinent en aquesta trobada? Sí, perquè em vaig divertir molt. Informat: Arnau Eberhardt, Marcel Benet, per FEDAC News. Però per què no ens ho expliquen els nens i nenes de cicle inicial? Som-hi amb els moments memorables de cicle inicial. Els moments memorables dels nens i nenes de primer i segon de primària són el projecte La Verema i el projecte Passegem per dins. En aquest projecte els alumnes han après nous coneixements i experiències. Com es diu el vostre projecte? Passegem per dins. Què heu après? Molts ossos. Què és el que més recordeu? Quan vam muntar un esquelet. Com es diu el vostre projecte? La Verema. Quines sensacions vau tenir? Que feia una mica de massatge. I pessigolles. Què és el que més us va agradar? Quan vam xafar el raïm. Quan vam xafar el raïm. Us ha informat Jana Casdoliva i Débora Serrano per FEDAC News. Jo també fèiem activitats diverses, entretingudes. Ara els nostres reporters ens informaran i parlaran amb els mestres. Endavant, reporters! Hola, avui parlarem amb les mestres d'educació infantil perquè ens expliquin com treballen per ambients. Els nens amb tu treballen Memoriteca. Ens pots explicar? Memoriteca consisteix en uns jocs que són d'habilitats. Bàsicament es treballa la psicomotricitat fina i el pensar, ajudar-los a pensar. I per últim, creus que els nens s'ho passen bé jugant i amb aquest ambient? Sí, s'ho passen molt bé perquè són jocs que no els veuen gaire sovint i treballen moltes habilitats i contacten molt els uns amb els altres, sí, desfruten molt. Hola, Esther, amb tu, els nens treballen en Ninus. En què consisteix? Doncs el Ninus és una pantalla interactiva que el que permet és que els nens aprenguin diferents aspectes, revisin conceptes ja treballats a l'aula, tot interaccionant amb ella, no? A través de moviments corporals, doncs ells van resolent petits reptes que els hi van sorgir. Doncs repassen, per exemple, els números, les lletres, i a través de contes i personatges molt motivadors per amb ells. Has hagut de fer alguna formació per aprendre-ho? Sí, ens van fer una formació per aprendre com anava aquesta eina metodològica. Tots els ambients es fan a la mateixa aula?
No, cada mestre està situada en un espai diferent, perquè pensem que això també és molt motivador pels infants, el fet de canviar d'aula. Hola, Ana Maria. Quant temps fa que treballeu per ambients? Hola, doncs farà uns 10 anys. Amb tu, els nens treballen jocs de taula. En què consisteix? Doncs juguem amb grupets, a la oca, al memory, al domino, a l'ubongo, i s'ho passen molt bé i aprenen molt. Hola, Eva, ens pots explicar què són els ambients d'aprenentatge? Els ambients d'aprenentatge són propostes que fem els dilluns i els dimecres a la tarda a l'alumnat d'educació infantil. Quants ambients treballeu i com us organitzeu? El dilluns fem 6 ambients perquè tenim 6 profes i llavors hi ha ambients que hi treballen els nens barrejats, d'I3, d'I4 i d'I5, i els dimecres només en fem 5 perquè només tenim 5 profes. I tenim alguns ambients amb nens de diferents edats i alguns que tots són de la mateixa edat. Però fem amb grups més reduïts. Quins ambients treballen els nens amb tu? El dilluns treballem Lego. Fem diferents propostes amb les peces de Lego, amb el Parc Steam i amb el Lego Trail. I el dimecres treballem amb els bibots. Cada dia fem diferents reptes. Us ha informat! Pol Medina i Berta de la Iglesia per FEDAC News! Però segur que la secció de cinema en recomanaran pel·lícules per tots els gustos. Perfecte! Endavant, nebrotes! Barret, que hem de triar la pel·li! Espera, home, que les crispetes no es fan soles! Doncs espavila, que ja estic cansat d'esperar-me! Tranquil, mira, veus? Ja has triat alguna pel·lícula per veure? No, t'estava esperant, però he estat xafardejant per la plataforma i he trobat una pel·lícula molt xula que es diu Brave. Una amiga meva me l'ha recomanat i diu que té un significat molt bonic. Tracta de la Mèrida, una gran arquera i una dona molt valenta, que no vol casar-se, i això complica la relació amb la seva família. Què? La veiem? Va, esclar que sí. Si tuvieras la oportunidad de cambiar tu destino, ¿lo harías? Me ha encantado la película Brave. Ha estado fenomenal. Sí, a mí también. La semana que viene me veo en una otra. Néstor García. Y Arlet Martínez. ¡Perfedad News! Aquí el episodio de hoy. Nos vemos la próxima semana. Adiós.